Lloret i Blanes tenen l'autopista de la costa a tocar, però no hi arriba. Després d'anys de cues i calvaris en una zona que hi passen més de 20.000 vehicles al dia, sobretot a l'estiu, finalment la C32 s'allargarà fins a aquestes poblacions, en un tram de gairebé 8 quilòmetres. Amb la prolongació, el trajecte des de la C32 fins a l'entrada de Lloret de Mar es podrà fer en 5 minuts. Ara es triga entre 11 i 25 minuts, segons el trànsit que hi hagi. La carretera serà lliure de peatge i es calcula que hi circularan més de 9.500 vehicles cada dia. Els ecologistes que s'han concentrat aquest matí estan en contra d'aquesta prolongació perquè diuen que destruirà entorns naturals. El que farà serà trinxar el territori i després, d'aquí uns anys, segurament, com en moltes altres ocasions, ens adonarem compte que no valia la pena fer-ho, però ja estarà fet. Els alcaldes ho veuen com un alliberament de trànsit i un guany en seguretat i temps. A la gent que es mou a l'estiu, estàs més estona per anar de Lloret a Tordera que de Tordera al centre de Barcelona. Això no té cap sentit, no? El meu olfacte diu que especificarà amb un 40% segur del trànsit que va a Lloret, que ja podrà anar directament a Lloret per aquesta circunvalació. No ben bé amb el format que nosaltres volíem, que com a mínim era un 2+2, serà un 2+1. Pensem que per les nostres temporades altes neix petita, però estem molt i molt contents que per almenys la tinguem. El nou eix funcionarà amb el model 2+1, un sistema pioner a l'estat espanyol amb els sentits de circulació separats per una barrera, per evitar els xocs frontals. La inversió prevista és de més de 58,5 milions d'euros, però encara quedarà un tema pendent. Queda pendent, això ho hem de subratllar, una correcta connectivitat amb Girona. En aquest cas hi ha un pendent que compet al Ministeri de Foment, que és la correcta connectivitat amb la Nacional 2. Les obres està previst que comencin al setembre i que durin 2 anys.